Doncs mireu, la principal diferència que tenim entre el Ford Fiesta nou i el Ford Fiesta que teníem fins ara és la càrrega tecnològica que pots fer pel cotxe, ja sigui en seguretat o en comoditat i tecnologia per de cares al conductor i a la gent que vagi. Principalment, el que tenim és una pantalla de gran de 8 polzades, totalment tàctil, amb les possibilitats de navegador, de connectar el nostre telèfon mòbil i de tenir totes les prestacions del nostre mòbil a la pantalla. Això seria de cares a la comoditat principalment del client. Després, en quant a seguretat, ja podem tenir elements com els canvis involuntaris de carril, frenades d'emergència, llargues automàtiques, sistema de que les llargues ens les posa i ens les treu el cotxe mateix sense que nosaltres tinguem que fer res. Molta tecnologia que veiem en games molt més altes, com podria ser un Mondeo, un S-Max, vale? O inclús un Edge. A part d'això, el cotxe ha crescut una miqueta en quant a tamany per tenir millor habitabilitat per 4 persones. Dintre de les games que tenim, això és la gama Titanium, és el model més alt de gama. Se caracteritza principalment perquè pot portar opcionalment un sistema de so amb 10 altaveus i 650 watts de potència, amb un subwoofer, sona molt bé. A més, el sistema de so és Bang & Olufsen, vull dir que un sistema de qualitat molt, molt, molt bo. Ho sabeu, hi ha marques com Audi, Mercedes i tot això que és opcional, doncs aquí aquest cotxe ja ho pot portar. Carai. Què has dit això, el canvi de carril? Què és això? Canvi de carril és, el cotxe porta uns sensors, que estan ubicats aquí en la part de darrere, que el que fa és detectar si hi ha un cotxe en el costat dret o un cotxe en el costat esquerre, i nosaltres ens avisa per un piu, per una llumeta en el retrovisor, que hi ha un perill, a la dreta o a l'esquerra. En el retrovisor? En el retrovisor, s'encendria. Vale? Si posem l'intermitent, vale, farà pampallugues per avisar-los que hi ha un perill. Si no, només s'encén. Realment és, guanyem molt en seguretat a l'hora de conduir, que bueno, com sempre estem pensant en les nostres coses, en la feina, en la família, no sé què, doncs a vegades aquestes petites coses ens pot donar una ajuda en un ensurt o alguna cosa. I això de que canvia els llums, es posa llargues i curtes ell? Sí, sí, sí. Sí, igual sí. Com s'engega la puja... Correcte, correcte. Té una càmera aquí, en el frontal del cotxe, dient, primer, per exemple, el tema dels senyals de tràfic. En general, els senyals de tràfic de velocitat, d'avançament, ens l'anirà indicant en el quadre de mandos. I si el cotxe davant frena, ens farà aquesta frenada d'emergència per evitar un possible accident més fort. I mitjançant això també detecta si hi ha algun cotxe davant i ens posarà o ens traurà les llums llargues. Tot per mitjà d'aquesta càmera d'aquí. Si el cotxe davant frena i jo no freno, el cotxe frenarà? Sí. Potser no ens evita l'accident, però en comptes de potser a 60 o a 50, potser ens estampem a 15, per dir-ho d'alguna manera. Està. Però bueno, potser els danys són molt menors, sí. Que no els farien pràcticament res. Sobretot això és un sistema que funciona en ciutat. Clar. Vale? També amb els peatons. Ah, si un petó pues, ens creua una bicicleta o una cosa així, ens creua molt ràpidament. Això ho trobo molt bèstia. Sí? Jo això ho trobo molt bèstia. És la sensació de dir... què hi foto dins el cotxe? Bueno, vull dir, és que és molt heavy, que gairebé això dels cotxes automàtics, no? Bueno, aquests cotxes que al final ens acabaran portant ells. I motoritzacions del cotxe? Pues tenim un ventall molt, molt ampli. En quant a dièsel, per exemple, fem fins a 120 cavalls dièsel en un Ford Fiesta, un cotxe ja amb prestacions esportives i tal, parlem d'esportivitat amb un dièsel, però realment amb 120 cavalls aquest cotxe pot ser dièsel, i després el farem fins a 140 cavalls amb benzina, amb un eslaunet, vale? L'any que ve ja trobarem el motor ST, que són 200-210 cavalls, encara està per provar, però amb la versió esportiva que tenim amb tota la gamma Ford. Aquest és dels que aparca sols, també? Sí, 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 també. Tens el sistema d'aparcament pilotat, vale? Climatitzador, realment aquest, al ser una gamma força, força elevada, és un cotxe que és supercomplet. Doncs aquesta és la pantalla tàctil, en aquest cas de 8 polzades, de l'equip de música, àudio. Doncs el nostre propi telèfon mòbil tenir-lo en pantall. Amb les configuracions, per exemple, de navegador utilitzant el nostre propi mapa, el que nosaltres vulguem fer. Després inclús el nostre telèfon amb els comandaments al volant per tenir la seguretat, no tenir que treure les mans del volant, i a més un control per veu complet de tot el que és el cotxe. Llamar a Carmen. També és l'avantatge de tenir, per exemple, el fet de la càmera. Tenir una càmera molt bona de visió
vale, a l'hora de fer la marxa enrere, sí, sí. Vale, i a més els sensors de pàrquing també poder-lo tenir. Avui en dia que te puguin robar un... això és molt difícil, perquè és que va tenir integrat amb tot el que és el vehicle, diguem que els lladres ja no t'ho poden robar això. Ja. Sostre panoràmic, en aquest cas, és de molt bona amplitud, sí. És sobre, pràcticament, com podeu veure, la totalitat de lo que és el sostre, i el que ens permet, en el cas de que el vulguem tancar, és una molt bona insonorització i una il·luminació interior realment també molt bona. A l'hora de fer viatges llargs i tal, realment ens cansa molt menys el tenir un sostre d'aquestes dimensions. I escolta, això quan ho podrem disfrutar? Doncs ara ja podem tenir tant la gamma, el Trend i el Titanium, que seria aquest, vale? I a partir del setembre-octubre ja tindrem la gamma esportiva, que serà l'STLA. Ja de cares al gener de l'any que ve ja tindrem l'acabat Vignale i l'STLA esportiu de 200 cavalls. O sigui, aquest, amb aquesta gamma podem disposar ja. Tu per què vas com, no? No, dos per ell i jo en vull quatre. Ah, són sis. Sí, sí. Bueno, doncs anem a fer la comanda. Vinga, va, som-hi.